En aquest llibre et proposem com a repte de curs fer una recerca per entendre com funciona la part d'univers que t'envolta. Hem escollit un grup de persones destacades en el seu àmbit professional perquè et parlin del seu ofici i la seva relació amb la física i la química. En cada unitat s'entrevista un d'aquests personatges, un pilot, una escriptora, un fotògraf, els quals et donen pas a la resolució d'un repte parcial. Les seves explicacions i el que estudiïs en cada unitat et serviran per a respondre als teus dubtes sobre el funcionament de tot allò que t'envolta i t'afecta en la teva vida quotidiana. Tant si tries una trajectòria professional relacionada amb la ciència com si no ho fas, analitzar amb atenció la teva realitat és el primer pas per a comprendre-la i, si cal, millorar-la.